Doncs el Centre Esports Sabadell va començar amb la secció de femení l'any 1982, amb la intenció de donar un servei a les noies de la ciutat. Potser no estava molt vist encara futbol femení, però van apostar aquí i vam tenir uns anyets de bon nivell de futbol. Ara mateix tenim 5 equips de base i un equip sènior, és a dir, un primer equip, un total de 94 jugadores, entre els 6 equips que tenim. L'aposta del club, del Centre Esports, de cara a l'equip femenins, és mirar de créixer una miqueta més. Hem passat uns anys amb uns alts i baixos una mica d'això, ara tenim una estabilitat que ens donarà aquest pas per créixer una mica més, donar un bon servei a les jugadores i a les famílies, que és el que volem. Amb el projecte de la Federació Orgullosa jo crec que té que donar peu a crear nous equips i fer acostar el futbol a totes les nenes de la ciutat que el vulguin practicar. Les ajudes que ens està donant la Federació, els clubs, crec que són molt importants. És un recurs que tenim més per ajudar-nos i poder tirar endavant. És a dir, que trobo que sí, és una bona iniciativa de la Federació. Ara passem pels clubs que sapiguem gestionar-les com tenim que fer-ho. La campanya Orgullosa és una molt bona iniciativa, ja no només per les noies, sinó per les famílies i per l'entorn social, que de vegades, no acaben d'estar convençudes que l'esport o el futbol sigui una eina o una manera d'entrar dins de la ciutat, de clubs, i trobo que és un molt bon pas. Me siento más orgullosa de jugar a fútbol es trabajar con mis compañeras y divertirme mucho, porque me gusta mucho jugar a fútbol. La campanya Orgullosa em sembla una molt bona iniciativa per a les noies que tenen por o tenen vergonya d'apuntar-s'hi, perquè les nenes tenen el mateix dret de jugar a futbol que els nois.